refredat comú, problemes de pell i detectaren un increment en les persones com més a prop vivien d'una planta incineradora. La ramaderia Maria Ramis Sastre del grup Bagà del Recollir L'impacte mediambiental ve derivat del procés de contaminació propi de l'increment de l'incineració, que implicarà dur residus de fora. Tenim evidències de contaminació a l'aire, en els sols i en els aqüífers. I aquestes evidències tenen una relació directa amb incidències sobre la salut pública. I aquesta és una de les qüestions que més ens preocupa. Duplicant aquesta capacitat o aquest funcionament de TIRME, duplicarem, òbviament, les conseqüències evidenciades científicament sobre la salut pública que té la incineració. En aquest sentit, des de temps enrere, la universitat se suposa que fa un pla de vigilància ambiental controlant els paràmetres d'emissió de la incineradora. Un paràmetres que se controlen els dies que la universitat avisa a l'empresa TIRME que farà aquests controls. A més, per tant, això és obvi que és fàcil que un moment donat, el dia que se sap que se fan aquests controls, TIRME deixi de cremar determinats productes que provoquen més contaminants, etc. Per tant, la fiabilitat d'aquest pla de vigilància ambiental és relativa, no per la qualitat del servei que pugui fer la universitat, sinó perquè qui paga aquest pla de vigilància és TIRME i qui controla les dades que se fan públiques és TIRME. Com els mitjans de comunicació, sobretot els públics, s'han abocat. Ara tenim una incineradora que crema 350.000 tones de residus a l'any, dimensionada per cremar-ne 700.000. Si realment no generem aquesta quantitat de residus, i encara en podríem generar menys si féssim una política activa de reducció de residus i de reciclatge, per què hem d'assumir les conseqüències negatives de tenir l'incineradora en el 100% de la seva capacitat? 700.000 tones. Per què hem d'importar residus? Per què hem d'augmentar les conseqüències negatives si no fa falta?